Més de 80 mitjans de comunicació s'han acreditat per cobrir el judici pel cas Nóos que assegura la banqueta dels acusats, la germana del rei, Cristina de Borbó, i el seu home, Iñaki Urdangarín, així com 16 persones més. Més de 500 persones, entre redactors, gràfics i tècnics, cobriran el judici que començarà dia 11 de gener i que se celebrarà a una sala del polígon de Sant Rossinyol. Entre els acreditats, 20 mitjans internacionals donaran també cobertura d'un dels judicis més mediàtics de la història. El termini per acreditar-se ja ha acabat.